Passa 9 minuts a les 12 en punt del migdia. Seguim en directe al magazín de Ràdio Sant Feliu i avui volem celebrar 20 anys de l'ADF, l'Associació de Defensa Forestal d'aquí de la nostra ciutat de Sant Feliu de Llobregat. Per això hem convidat als nostres estudis el president de l'entitat. Ell és en Joaquim Païssa. Quim, molt bon dia, benvingut. Bon dia. Què tal, com estem? Estem bé. Home, et veig una mica... No? Una mica lesionat. Sí, vaig fer una rascada i bueno, m'han posat uns quants punts. Volia rectificar una cosa. Som 20 anys de voluntariat. L'ADF està creada el 91 i no tenia voluntaris, només es dedicava a fer els camins. O sigui, cada any entre la Diputació, l'Ajuntament i l'ADF hi ha un pla que es diu Pla de Prevenció d'Incendis, el PPI. Llavors, amb diners de la Diputació i de l'Ajuntament es fan uns quants camins cada any. Passa una màquina, es fa manteniment, es fan les vores, i llavors fins al 2004, que es va començar a posar grup de voluntaris, com la majoria de DFs tenen, i llavors són tasques diferents, però tot bé encaïnat a lo mateix, no? A manteniment i millora dels boscos. No? És a dir, que a l'ADF hi ha professionals i voluntaris tothom és voluntari? No, tothom és voluntari. El que passa és que des del secretari, que a més era el tècnic de Medi Ambient de l'Ajuntament, gestionava el tema del PPI, que és fer els camins. Llavors, cada any, entre els tècnics de la Diputació i nosaltres, doncs mirem els camins que estan més malament, i llavors, que aquest any farem aquest i l'altre, no? Fer un repàs amb unes màquines i es netegen les vores perquè estiguin en condicions de poder circular si s'ha d'intervenir, no?, en cas que hi hagi un incendi i perquè les pistes estiguin en bones condicions. No sé si considereu des de l'ADF que no se'ls reconeix prou la feina, perquè de vegades és una feina que, com que és de formigueta, és d'anar fent, és d'anar mantenint i de més, de vegades no és molt visible. No és molt visible perquè, a més, tampoc estem al mig de la ciutat, estem a la muntanya, a vegades amb racons que passen quatre gats. Bueno, ara passa més gent perquè hi ha més moviment a la zona forestal, però sí, ja estem acostumats a això. Per nosaltres no és. Jo crec que el tema és que és la zona forestal que no està valorada, i no està valorada, no s'hi posen diners, ni preocupació, ni res, no? Però bé, nosaltres fem dintre les nostres possibilitats de voluntaris, perquè som gent voluntària i sortim normalment els caps de setmana, diumenges, i a vegades algun dissabte, a part de quan hi hagi grans incendis forestals, i llavors fem retens al local, perquè els bombers de la comarca els envien al cap d'un dia o dos d'un gran incendi, els que estan allà estan molt cansats i han de descansar, i llavors, criden gent d'altres parcs, i pot ser que aquí, que tenim 7 o 8 parcs al voltant, Hospitalet, Cornellà, Sant Boi, Sant Feliu, etc., resulta que potser només hi ha un parc per tota la comarca, que és molt gran, i més probable és que tinguin temes, diguem, urbans, que si un incendi o qualsevol altra cosa, o industrials. Llavors, quan hi ha incendis aquests grans, nosaltres fem retens, que en diem, que és estar al local, i a vegades sortim a donar una volteta amb el cotxe per la muntanya, preparats per si hi ha algun petit incendi, anar de seguida, perquè si arribem aviat s'apaga de seguida. Si trigues mitja hora a arribar o més, això ja ha crescut. Llavors, el que interessa és primera intervenció, que és la nostra especialitat, i com més aviat millor, no? Podríem dir que l'ADF és un servei de proximitat totalment, no? Proximitat totalment, sí, perquè nosaltres, en principi, només treballem al nostre municipi i municipis veïns. Casa Sant Feliu seria Molins de Rei, Sant Just i Esplugues, no? Si hi ha alguna cosa en aquests municipis, nosaltres podem fer primera sortida. També, a vegades, anem a altres pobles de la comarca, si ens demanen, però ens han de demanar des dels coordinadors comarcals, estem organitzats en una federació comarcal d'ADFs, i per sobre hi ha el secretariat, des de la federació tenen uns coordinadors que coordinen quan hi ha un incendi, si fa falta més gent, si veuen que... A vegades ens demanen, i hem anat a incendis a Vallirana, a Sant Vicenç dels Horts... Bueno, però en principi nosaltres estem al nostre territori, que és el terme de Sant Feliu, i és el que coneixem, els camins, les basses i tot el que es pot... I tenir interès en la zona forestal especialment. Encara que a vegades també anem a la part del riu, que a vegades hi ha focs de canyes i tal, doncs també baixem, però el nostre és dedicar-nos a la zona forestal del terme, diguem. Aquests dies hem estat veient els efectes de la Dana al País Valencià i també al sud de Catalunya, i també hem vist la presència de l'ADF, no?, a qui se'ls ha demanat ajuda.
En el vostre cas, a banda del que seria el bosc, no?, la zona muntanyosa, perquè quan parlem d'ADF sempre ens imaginem, no?, la relació d'ADF amb incendis, no?, o amb prevenció d'incendis, però també podríeu actuar en casos, per exemple, de riuades o... Sí que podria... Bueno, tenim algunes bombes de cabal que, de fet, nosaltres no hem baixat perquè, clar, la gent és voluntària, hi ha gent que té més disponibilitat. Aquí, doncs, es va fer una crida, no va sortir, va sortir poca gent i vam decidir que no baixàvem. Bueno, però hem deixat una bomba nostra, la tenen els bombers, i avui se n'han anat bombers de Sant Feliu, els hem deixat una bomba de cabal i la faran servir, doncs, d'aquí el divendres, que em sembla que el divendres tornen a pujar. O sigui que tenim material allà baix. I aquí a Catalunya, per exemple, o a Sant Feliu, si hi hagués una situació d'aquestes característiques, que esperem que no passi mai, l'ADF també estaria participant en aquestes tasques. Nosaltres ens oferiríem a l'Ajuntament, no és la nostra tasca, amb feines urbanes, diguem, perquè la majoria seran coses urbanes, però tenim coneixement, tenim equips, ja dic, la bomba de cabal, i tenim les bombes de pressió, que nosaltres tenim, actualment tenim dos pick-ups amb uns equips, un kit de primera intervenció, que són uns dipòsits de 600 litres o 500, i una bomba de pressió. Llavors, això serveix per apagar focs, però si, per exemple, ha quedat una zona enfangada, doncs també amb la manguera de pressió pots netejar, ajudes a netejar-la, no? Esperem que no passi, que no haguem de fer-ho mai, però que ja tenim mitjans i coneixements, diríem, per actuar en aquests casos. No és la nostra feina, nosaltres és tema forestal, però bueno, si convé col·laborar i ajudar, ens ajudaríem. Sí. El cos de bombers acostuma a queixar-se, no?, de la manca de recursos. Ah, i estem parlant de professionals, és a dir, de gent que hi treballa. En el vostre cas, clar, estem parlant de voluntariat. Patiu més encara la manca de recursos? Bueno, sí, clar. No té res a veure els nostres recursos amb els d'ells. Aviam, relativament. És que depèn de cada ADF, clar. Perquè nosaltres hem anat fent a poquet cada any. És veritat que tenim un problema amb la subvenció, que l'Ajuntament ens dona una subvenció, i aquest any ens l'han rebaixat el 50% de lo de l'any passat. Tenim un problema que voldríem comprar alguna maquinària, perquè tenim màquines molt velles, la més moderna, diguem, és del 2012, sobretot motosserres, i necessitem, doncs, una motosserra més... Bé, en tenim una, però necessitaríem una o dues motosserres grans, perquè els arbres acabaven creixent. Abans eren d'una amplada dels més grans, més o menys de 30 o 40 centímetres, però ara ja hi ha arbres amb uns troncs de 60 i 70 centímetres, i doncs necessites unes màquines més potents. I amb la subvenció municipal no podem fer inversions, i és un problema que hem parlat amb ells, de moment no s'ha resolt i no ho sabem. Però ens convindria poder comprar alguna maquinària més de les que tenim, sí. Perquè a banda de la subvenció, teniu ingressos d'alguna altra banda? Bueno, únicament la subvenció. Tenim dues subvencions, i si contem la del PP i la dels camins, tres. La del PP és es fa entrar a la Diputació, que en el nostre cas, la ciutat, vull dir, ells paguen el 80% del manteniment dels camins que es fa cada any, que és al voltant són uns 4 o 5 mil euros. I l'Ajuntament posa el 20%. Ajuntaments petits, doncs, la Diputació posa més, perquè els ajuntaments petits tenen molt pocs diners. No? En el nostre cas, l'Ajuntament posarà 1.000 i alguna cosa, no sé exactament, i la Diputació, doncs, posa uns 4.000 que falten, i amb aquests 5.000, doncs, es contracta una empresa i que faci un 2, 3, 4 quilòmetres de camí. No? Després, nosaltres, com a ADF, tenim dues subvencions. Una de l'Ajuntament, que serveix per manteniment, gasoil, reparacions i, bueno, coses, alguna altra cosa d'aquestes. I després tenim de la Generalitat, també tenim una subvenció, que és voltant d'uns 3.000 euros l'any, que serveix per pagar assegurances de vehicles, ITVs i equipament del personal. Cascos, granotes, botes, guants, en fi, tot l'equipament, els EPIs que diem, no? Sí. Que es fan servir per intervenció. La subvenció de la Generalitat s'ha mantingut? Bueno, la Generalitat... Aquesta sí, abans parlo de fa 15 anys, fins que va venir la crisi del 2008-2009, hi havia uns 3.000 euros per material, que de fet el material que tenim el vam comprar entre que es van constituir el 2004 i el 2009. Vull dir, mànegues, el kit, alguna motocerra, bueno, en fi, molt de material el vam comprar amb aquestes... Però quan va venir la gran crisi es va tallar, i hem estat molts anys que només tenim manteniment, que és el que he comentat abans. Manteniment, però això és ITVs, gestoria i assegurances de vehicles, no? I roba per la gent.
I llavors, aquest any hi ha hagut una subvenció de la Generalitat de renovació i, bueno, farem un canvi de kit, tot el nostre ja té 19 anys, i canviarem un vehicle vell per un de nou. Llavors hem de donar de baixa el vehicle i podrem comprar un pick-up, tenim un Terrano curt, i comprarem un pick-up de segona mà, clar, amb els diners de la subvenció de la Generalitat. Però, bueno, feia molts anys que no hi havia diners per material, no? I amb això estem, encara no ho hem fet, perquè vam rebre la subvenció fa poc i llavors tenim un any per fer-ho, tramitar-ho, no? Però, bueno, ho hem de fer ja, hem de donar de baixa un i, bueno, buscar-ne una, bueno, tota la cosa burocràtica que hi ha amb aquests temes, no? Quim, en aquests 20 anys de voluntariat, ara mateix quantes persones hi participen a l'ADF de Sant Feliu? A l'ADF, aviam, com a voluntaris, serem, aviam, 12, 13 o 14, com amb carnet groc, aviam, el personal, el voluntari de l'ADF, té diverses categories, diguem, bueno, categories. Segons el carnet que tenen, així poden actuar. Llavors, nosaltres, quan hi ha gent interessada, escolta, que vull participar i tal, bueno, doncs vine cap aquí, donem una gorra i una samarreta de moment i ajuden amb tasques auxiliars. Al cap d'un any, si ells volen seguir i volen tenir un compromís amb l'ADF de dedicar alguns caps de setmana a l'any a les tasques que fem, es poden presentar el carnet verd. El carnet verd, doncs, hi ha un temari, es fa des de la Federació Comarcal. És a dir, que requereix una formació. Sí, sí, una formació i un... No n'hi ha prou amb la bona voluntat d'anar a ajudar. No, bueno, quan arriben sí, però després sí, sí. Els formem i cada any normalment es convoca un curs de carnet verd, que es fa aquí a la Federació Comarcal, i a part de la formació teòrica, que es fa amb llibres i tal, i també per internet, doncs hi ha un dissabte al matí que bueno, es va allà tots els aspirants a carnet verd de la comarca, bueno, fan pràctic ja la cosa una mica més seriosa, no? Llavors a partir d'aquí els donen el carnet verd. I un carnet verd pot fer tot el que fa el qualsevol voluntari de l'ADF, menys intervenció en focs, amb incendis forestals. Llavors, per intervenir en incendis forestals hem de tenir carnet groc. I el carnet groc s'adquireix d'una altra manera. Amb dues jornades a l'Institut de Seguretat Pública de Catalunya a Mollet, amb els bombers, es formen allà. Bueno, abans ja tens també la formació. Allà fas com un examen de dos dissabtes al matí, dos caps de setmana, no? Vas allà a l'Institució Pública de Catalunya, sí. A Mollet, i allà pues, bueno, fan pràctiques i segons veuen, pues, aquest és apte o aquest no és apte. I al cap d'uns mesos, que triguen una mica, pues, et donen el carnet groc, llavors ja pots intervenir en qualsevol incendi pues, i estem assegurats. El secretariat fa una assegurança per una asseguradora que es diu Mossab. Llavors, cada vegada que sortim, no a un incendi, sinó a treure un tronc, com l'altre dia que va caure un arbre, doncs, pues, bueno, va anar. Quan sortim ens donem d'alta per tenir l'assegurança, per estar coberts. No? Qualsevol activitat que fem, anem a tallar un pi, anem a netejar una bassa, el que sigui, si sortim a fer qualsevol activitat, ens donem d'alta amb una aplicació que hi ha, a l'assegurança, les persones i els vehicles que es moguin en aquell moment, i quan s'acaba doncs ens donem de baixa i llavors estem assegurats en l'activitat. No? Estic pensant, Quim, que això és una mica com el carnet de conduir. Una cosa és tenir el carnet i l'altra ja és... tirar-se a la carretera. Amb el carnet suposo que passa el mateix, no? Una cosa és tenir ja el carnet, havent fet la formació, i l'altra ja és un cop t'hi has d'enfrontar a un incendi, que malauradament cada vegada són més virulents. Sí, bueno, aviam, nosaltres tampoc ens posem a primera fila ni els bombers ens deixen. Normalment ens dediquem a primera intervenció, vol dir que si hi ha un petit conat, doncs hi anem. Però, bueno, el personal, inclús abans de tenir el carnet groc, els de Sant Feliu estan ja més que formats, perquè, no ho he comentat, a l'estiu nosaltres sortim a l'època de risc, a vegades quasi sempre a primers de juny, i fins a les primeres pluges, pot ser 15 de setembre o 30, quan veiem que plou una mica ja i que no hi ha risc, doncs ja deixem de fer-ho. Cada diumenge sortim de les 10 del matí a les 6 de la tarda, un equip. Llavors, en aquest equip han d'anar com a mínim dos o tres carnets grocs i també algun verd, algun auxiliar que vulguin sortir, perquè així es van formant i van practicant. Llavors vol dir que si arribés el cas, home, en foc, no, en foc real no han practicat, però han practicat amb mànegues, vull dir que l'experiència, diguem, de fer anar les eines, doncs ja la tenen, diguem, no?
Ara, clar, no és igual que un foc gran que un foc real, però bueno, nosaltres amb focs grans, grans, tampoc estem en primera línia. Pot passar, però normalment fem actuacions, primera intervenció, que és amb focs petits, que acaben de començar i tal, no? Quim, vosaltres que trepitgeu terreny i que el coneixeu com el palmell de la mà, quin és l'estat dels nostres boscos? Doncs és bastant dolent. Bastant dolent perquè no s'ha invertit i primer que el tema és que fer gestió forestal no és rendible. Llavors, un particular, com no tingui una subvenció, no la fa, perquè clar, si ha de gastar més del que traurà dels arbres que vengui, doncs la majoria ho deixen. No és un bon negoci. No, el que passa que ara hi ha un pla, va començar fa l'any passat, sí, per 4 anys, que és la Generalitat subvenciona gestió forestal. Llavors ja surten els números. No és que es farà milionari, perquè no faran molts diners, però almenys no perdràs. Si fas la gestió del teu bosc, bueno, doncs s'ha de fer un pla de gestió, has de contractar un enginyer forestal, vindrà, mirarà cada parcel·la de la finca, veiem aquí què hi ha, doncs hi ha molta alzina de rebrot, doncs hem de tallar els rebrots, allà hi ha molt de pitjor, hem d'aclarir molt, en fi, a cada parcel·la el que el tècnic vegi que s'ha de fer. Llavors es redacta un pla de gestió forestal que normalment és a 4 o 5 anys. Llavors, però bueno, cada any es fa un tros de la finca i al cap d'uns quants anys està tota feta. I també hi ha subvencions per això i subvencions per fer la gestió. Aquest any, en total seran 80 milions d'euros per fer que han destinat la Generalitat a fer gestió forestal en aquest pla dels 4 anys. Perquè està, clar, fa molts anys que no es fa, perquè ja dic, no era rendible, i els boscos estan molt malament, no? Quan dius que estan molt malament, a què et refereixes exactament? Em refereixo a que hi ha masses arbres per hectàrea, I com que fa molts anys que no s'ha tocat, la densitat és molt alta. I a més, amb el canvi climàtic, o digue-li com vulguis, el tema, què passa? Cada vegada les temperatures són més altes i tenim menys pluja. Encara que ara tindrem 2 o 3 anys, segurament, més o menys, que ens semblarà que, ui, com plou, sí. Però és que després d'aquests 2 o 3 vindran 2 o 3 de sequera, com hem tingut fins ara. Sí. Doncs això és un cicle i cada vegada, i amb les temperatures més altes, els arbres ho passen pitjor. Llavors, s'ha de fer aclarides amb el sentit de que els peus dels arbres han d'estar més separats perquè la poca aigua que caigui l'aprofitin, perquè si n'hi ha molts, no n'hi ha cap que tiri, i es moren la meitat i tots queden escanyolits. Llavors, s'ha de fer aclarides en relació al clima que tens, perquè el clima està canviant, i no millor, sinó pitjor. Llavors, bueno, s'ha de fer aclarides perquè els arbres tinguin una distància entre tots, a part de que en cas d'incendis, doncs, hi ha menys risc perquè hi ha menys massa forestal a cremar, doncs els arbres els ajudes perquè els que queden, doncs, esclar, aprofiten més l'aigua que cau, no? Perquè si està massa espès no n'hi ha cap que tiri bé, no? Hi ha arbres que amb la sequera també han mort i que sí. Cal recollir, no? Sí, aquest és un tema que, bueno, ho han comentat a l'Ajuntament i al Parc, i, bueno, si hi ha hagut bastantes zones que hi ha arbres, bastants arbres morts que s'hauria d'entrar, tallar-los i retirar-los. Però per això fa falta diners, i els del Parc diuen que si l'Ajuntament no posa diners, ells no faran res. Estan fent ara a la part de Barcelona, perquè l'Ajuntament de Barcelona ha posat diners, i estan fent gestió allà. A les altres zones, als altres ajuntaments, doncs, si no posen diners, ells no faran res, perquè diu que no tenen pressupost. I, bueno, així estem. Doncs, Joaquim, m'agradaria que m'expliquessis, segons el teu punt de vista, després de 20 anys de voluntariat, creus que l'ADF és una entitat amb futur? És a dir, les noves generacions, els joves, s'impliquen en conservar el nostre medi, en intentar, doncs, ajudar el possible de forma voluntària. Ara ho hem vist, per exemple, amb el que explicàvem abans del País Valencià, no? Sí. Riuades, mai millor dit, valgui la paraula, no? Riuades de joves, no? Anant allà a ajudar amb pales i amb el que hi havia, no? No sé si la implicació aquesta amb l'ADF també bueno, existeix. Van venint una sèrie de gent, hi ha gent que es queda, hi ha gent que està en la temporada i per temes personals, pues, bueno, de la vida, no? Se'n van, bueno, hi ha una mica de tots, i van entrant, sí.
Molt bé. Doncs Joaquim Paissa, president de l'ADF, Associació de Defensa Forestal d'aquí de Sant Feliu, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat. Recordem que a l'Ateneu teniu una exposició, sí, sí, sí. Agrupació de Defensa Forestal, 20 anys de voluntariat a Sant Feliu, que es pot visitar, si no m'equivoco, fins aquest divendres. Exacte, fins al divendres estarà oberta, sí. En horari de tarda, de dilluns a divendres, sí. De 5 de la tarda a 9, sí, a 9 de la tarda. 5 a 9 de la tarda, sí, sí. Perfecte. Doncs, Quim Paissa, moltíssimes gràcies per haver vingut i haver-nos explicat quina és la situació, no?, dels nostres boscos i, sobretot, enhorabona per aquests 20 anys de bona feina amb els voluntariats i molts anys més amb gent que encara no era voluntària. Vull dir que l'ADF, encara, com ens has aclarit, ja existia abans de tenir voluntariats. Sí, sí. Gràcies.